Ei! Emetem en directe des del campament de Guaguanacua, que és per Muskoka, al comtat d'Ontario. Sóc el vostre presentador, Chris McLean, i us presentaré la primera temporada del reality show més bo de la televisió a partir d'ara mateix. Us explico de què va. 22 campistes s'han compromès a passar 8 setmanes aquí, en aquest campament d'estiu fet pols. Competiran els uns contra els altres i després els seus companys campistes hauran de jutjar la seva actuació. Cada 3 dies, un equip guanyarà una recompensa o bé haurà de veure com un dels seus membres baixa el moll de la vergonya, agafa la barca dels perdedors i se'n va de l'illa del drama per sempre. El seu destí es decidirà aquí, a les dramàtiques cerimònies del foc de camp, on cada setmana tots els campistes menys un rebran un nuvolet. Al final només en quedarà un que, com a recompensa, serà un famós de la premsa groga més cutre i rebrà una petita fortuna que, desenganyem-nos, segurament es poliran 4 dies. Per sobreviure s'hauran d'enfrontar les mosques negres, els ossos bruns, el menjar vomitiu. Hola. I els companys. Els centenars de càmeres situades per tot el campament ho enregistraran absolutament tot. Qui cedirà a la pressió? Descobriu aquí, ara mateix, a un drama total d'illa. Uns campistes descontents, primera part. Benvinguts de nou a un drama total d'illa. Molt bé. Ha arribat l'hora de conèixer els 11 primers campistes. Els han dit que s'estarien en un hotel de 5 estrelles. O sigui que si veieu que ratllen una mica, segurament és per això. Beth, com va? És una passada poder-te conèixer. Ostres, ets molt més baix a la vida real, eh? Ah, gràcies. DJ! Ei, Chris McLean! Com va, noi? Ei, estàs segur que no t'has equivocat de lloc? On és el jacuzzi? Ei, col·lega, és aquí, al campament Guaguanacua. Semblava molt diferent, això, a la sol·licitud. Ei, Gwen! Vols dir que ens estem aquí? No, vosaltres us esteu aquí. Jo dormo en una caravana amb aire condicionat. Cap allà. Jo no ho vaig firmar, això. Em sembla que sí. Saps què és el millor dels advocats? Que fan moltes còpies de tot. Doncs jo aquí no m'hi quedo. D'acord, però espero que sàpigues nedar, perquè el teu iot se n'ha anat. Imbècil. Chris McLean! Què passa, tio? És un honor conèixer, tio. L'amic Jeff! Benvingut a l'illa, tio! Gràcies, tio. Em sembla que si tornen a dir tio, vomitaré. Ei, nois! Aquesta és la Lindsay. No està malament. Hola! Escolta, saps com sones molt? Sóc en Chris McLean. El presentador del programa. Oh, esclar, és d'això que em sones. Ah, sí. Heather! Hola! Em sembla que serem els teus amics les pròximes 8 setmanes. Duncan, xaval! No m'agraden les sorpreses. Ja m'ho ha advertit el teu agent de la condicional. També m'ha dit que l'avisi quan vulgui que tornarà a tancar el reformatori. Molt bé, doncs. Ens veiem a la foguera, guapa? More't, repel·lent! Truco als meus pares, no em podeu obligar a quedar-me aquí. Senyores i senyors, en Tyler! Oh! Les sabates! Coi, quina passada, tio!
Benvingut al campament, Harold. Què deu mirar? Així aquest programa es fa en un campament cutre i no en un superplató de tele? Exacte. Genial! S'ajusta molt més a les meves habilitats. El concursant número 9 és en Trent. Ei, molt de gust, tio. Et vaig veure en aquell programa de patinatge artístic. Ei, gràcies, tio. Sabia que havia resat aquell dia. Ja el vaig veure. Un dels tios va fer caure la seva parella de cap i van aconseguir la immunitat. Quina sort! Espero que em facin caure de cap, també. Jo també! Així és això? Molt bé, doncs. Ei, com va? Molt bé. Ja ha arribat la Bridget, la nostra gran surfista. Maca, la planxa. Això no és Malibú, reina. Em pensava que hi hauria una platja aquí. Ja hi és. Genial. Molt bé. Ja som... Ostres, quin mal. Ei, nois. Ei, nena, sóc en Jeff. Hola. Nena, vigila amb la planxa, maca. Hola, sóc la Beth. Ei. Molt bé, ara que ja coneixem la surfista, anem al gra, sisplau? Em sembla que algú no s'ha pres el seu cappuccino doble aquest matí. Et bombi. Ara, el següent campista és en Noah. Teniu la llista de totes les meves al·lèrgies mortals? Segur que algú la té. Perfecte, ens estem aquí. No, a casa de la teva mare. I farem una festa. Guapos, els piercings originals. Te'ls fas tu mateix? Sí, en vols un? Ah, no, gràcies. Em tornes el llavi, sisplau? Gràcies. Què passa, col·legues? Ha arribat l'Aleixauna. Ei, nen, com estàs? Com estàs? Si voleu, ja podeu plegar i estalviar-vos a l'esforç perquè he vingut a guanyar. Què passa, germà? Fes-me un petó, nen. No havia vist mai una noia com tu a la vida real. Què has dit? Ets molt grossa i cridanera. Què m'has dit, burro? Oh, no saps què has dit? Encara no has vist res. Fliparàs, nen. Ah, sí? Vols mal rotllo? Vinga, doncs. Ei, campistes, calmeu-se! Senyoretes, Sadie, Katie, benvingudes a la vostra nova llar durant 8 setmanes. Oh, que fort, Sadie, mira! És un campament d'estiu! Que guai! Sempre hi havia volgut anar! Ah! Ezekiel, com estàs, tio? Em sembla que veig un ocell. Molt bé, escolta, noi, ja sé que no surts gaire. Has estudiat a casa tota la vida? T'han criat uns pagesos friquis antiquats? Tu no xerris gaire i procura que no et fotin fora gaire aviat, d'acord? Sí, senyor. Això és... Ostres! Cody! El gran Cody! El mestre Cody! Tio, estic encantat de ser aquí. Veig que les senyores ja han arribat. Genial! No diguis res, tant de massa. Iva! Que bé! Que bé que hagis vingut! Ai! Què hi ha aquí? Pesos? Sí. És tota teva, tio. Chris! Què passa? Això és genial! Owen! Benvingut! És genial ser aquí, tio! Sí! Tio, això és tan... Genial? Sí! Genial! Seràs del meu equip, maca? Oh, espero que sí. Uah!